El passat dijous vam presentar a la resta de partits polítics els projectes que tenim a dins de l'Institut Municipal de Serveis Socials. Era el moment d'aprovar el pressupost de l'IMSS i era el moment també d'explicar el que volem fer amb aquest Institut Municipal de Serveis Socials. Per una banda, dir que en els pressupostos que vam presentar seguim en la tendència d'augment de la inversió que fem en serveis socials a la ciutat de Tarragona. Aquest any augmentem gairebé un 4% del nostre pressupost. Aquest augment pressupostari està centrat específicament i especialment en l'augment de les persones, del nostre personal que atén als diferents projectes que tenim. Perquè hem vist una mancança en quant al personal. Necessitàvem més gent per tirar endavant més programes i per reforçar els que ja existien. Així, alguns dels projectes que es veuran beneficiats per aquest augment del seu personal seran aquests dos. L'atenció a les persones adolescents i les seves famílies i les persones de 0 a 3 anys. Són projectes que busquen la prevenció i l'atenció en aquells moments en què els casos es poden conduir i poden ser exitosos a través d'una bona atenció. I això farà que no haguem d'atendre tants casos que siguin ja en situacions més d'emergència. En aquest sentit també volem recolzar i volem donar suport a les polítiques que es fan entorn a les persones immigrants. I en l'actualitat que tenim és molt important abordar la qüestió de les persones que han estat o són menors i han arribat sense companyia, han arribat com a menors o adolescents no acompanyats. I en aquest cas també reforçarem el personal del nostre Institut Municipal de Serveis Socials. Tenim també projectes que van en la direcció d'enfortir molt les polítiques enfocades a la gent gran i a la soledat no volguda. Creiem que és una qüestió que actualment estem començant a visibilitzar, però que cada vegada es farà més per la fragmentació que està vivint la nostra societat, en la que les persones, quan són grans, cada vegada es troben més en situacions de solitud no desitjada que en generacions anteriors no ens trobàvem. En aquest sentit, vam presentar el projecte Radars, un projecte que comença a Ponent i que en el futur volem tirar endavant en altres barris de la nostra ciutat. I també tenim el projecte pilot actualment d'Àpats en Companyia a la llar municipal de jubilats de la Granja i que aquest any volem portar també a Sant Pere i Sant Pau per anar seguint i anar recorrent la resta de barris i que al final tota Tarragona pugui anar tenint aquests serveis. No res, al Consell Rector del dijous es van aprovar aquests pressupostos. Esperem que s'aprovi també el pressupost general de l'Ajuntament perquè només així podrem tirar endavant aquests projectes que són necessaris per a la nostra ciutat i que aborden les problemàtiques que més ens preocupen i que més ens preocuparan en un futur immediat, aquelles problemàtiques que estem començant a abordar ja. Així que endavant i seguim treballant.